aclarits, però així serem més breus. Jo volia fer un agraïment molt ràpid, tot i que ara parlarem de la Isabel, Martín i jo. El programa Marc de Grup a les Famílies, que és un programa més intern ja del que seria com a treballadors i treballadores socials als centres penitenciaris, però la molta gent que heu vingut, d'entitats, de València, de facultats, etc. D'interès i podeu continuar a la sala i fer aportacions també, sí? Però sí que us volia preveure una mica que és una part més de la nostra metodologia de treball, de la nostra intervenció i per tant més pròpia del col·lectiu de treballadors socials de presons. Sí? Bueno, en exclusiu perquè entenem que és una metodologia de treball també en altres serveis socials, de primària, però nosaltres aquí ho presentem dintre del marc dels centres penitenciaris. Per tant, dit això, volia doncs agrair sobretot l'espai de treball que tenim que ens permet d'alguna manera la nostra direcció general, els nostres caps de servei, de secció, de programes de treball social per poder continuar amb la feina que desenvolupem aquest equip de treball, que algunes persones esteu per aquí, d'altres les veureu després en un vídeo i per tant que fa temps que estem treballant i la idea d'avui amb la Isabel era presentar quin producte tenim de moment, quin primer document estructura que hem anomenat versió 0, perquè d'alguna manera assenta una mica les bases. Us l'enviarem, el publicarem, juntament amb una enquesta que vam passar als professionals, que també avui farem una mica d'anàlisi qualitatiu de les dades que vam extreure, i per tant ja la tindreu. Però la idea també d'aprofitar l'espai de la jornada era poder explicar-vos una mica aquest document, doncs, l'estructura que té i cap a on volem anar, no? Propostes de futur que també tenim nosaltres. ¿Vale? Vaig una mica ràpida, però bueno, si no seguiu, aixequeu la mà, no problema. Per tant, la Isabel Martín explicarà aquesta part del document perquè sigui més entenedor, la feina que hem desenvolupat al llarg d'aquests mesos. Jo us explicaré doncs, aquests resultats de l'enquesta que vam passar a tots els professionals, que vam tenir una resposta, bueno, d'una participació important, sí? I hem tret unes quantes diapos que creiem que us agradarà veure com d'alguna manera les vostres aportacions doncs, les hem pogut recollir i ens serveixen per seguir nodrint l'equip de treball. Finalment passarem uns vídeos, vull agrair les persones que només hem pogut entrevistar 3 persones, però ens hauria agradat poder recollir testimonis de molts més professionals. En qualsevol cas, doncs, us volem agrair les que heu pogut participar. Hem hagut de retallar una mica perquè era bastant llarg, però bueno, si teniu interès també el penjarem amb totes les respostes que ens heu donat. Al final del vídeo ja no parlarem més perquè jo crec que acaben amb unes frases, amb unes paraules també que donen peu a que fem una mica de reflexió i per tant després del vídeo ja passarem a la cloenda. ¿Vale? Comença la Isabel, sí? Hola, bona tarda, em sentiu? Bueno, aviam, jo us explicaré una mica el programa Marc d'intervenció grupal en famílies, que és l'encàrrec que ens fan des de la direcció general. Aviam, la nostra àrea de treball social penitenciari ens hem centrat per motius històrics en el treball social individualitzat. Fa uns anys que s'han començat a donar experiències en el camp del treball social grupal. En el nostre grup de treball ens hem dedicat a explorar aquest camp com a eina de treball bàsic en la nostra àrea. Sí. El PEMOC, per qui no sàpiga què és el programa marc d'orientació curricular, estableix la intervenció grupal dins i fora dels centres penitenciaris a part de les eines i competències professionals que afavoreixen elements per afrontar un procés adequat
i d'inserció social. Aquesta és l'estructura del PEMOC i la nostra intenció aquest any vinent és de desenvolupar-la dotant-la de contingut. En la definició de família volem destacar l'ampliació clàssica del concepte de família a altres persones i entitats que donen suport a l'intern o a la llibertat condicional o persones que estan en situació de secció oberta. Donat que la nostra professió es caracteritza per treballar de forma habitual amb famílies en el seu entorn social, considerem una oportunitat d'introduir altres tècniques en el context comunitari, com és la de grups de famílies. Volem aclarir que entenem els interns i les seves famílies com a una unitat, motiu pel que no podem entendre el treball amb un sense l'altre. També podem incloure en la nostra intervenció grupal, a més de les famílies, la seva xarxa social i entitats de la zona. Hem classificat els grups en tres categories segons l'objectiu del grup, intentant aplicar-les al nostre camp de treball. Aquests són un grup informatiu, un grup socioterapèutic o socioeducatiu i grup d'ajuda mútua. El grup informatiu és el recurs grupal més utilitzat fins ara pels treballadors socials dels serveis socials penitenciaris. L'objectiu d'aquest grup és transmetre informació relacionada amb aspectes concrets del sistema penitenciari i introduir programes d'intervenció específica, com són els que ja coneixeu, SAC, DEVI, VIDO, VIGE, Hora Punta, etc. Grup socioeducatiu i socioterapèutic. L'objectiu és oferir ajuda socioterapèutica o socioeducativa a persones amb una mateixa problemàtica a través de la participació en el grup per abordar el màxim d'interns i famílies amb la mateixa problemàtica. S'han donat experiències a centres penitenciaris com Quatre Camins, Figueres, Lledoners, Brians 1 i Brians 2. I els grups d'ajuda mútua enfatitza la interacció personal, promou valors i ajudes emocional entre els seus membres. Des del treball social penitenciari es poden promoure a través d'altres grups que ja estan constituïts en la comunitat o creant-ne de nous. Coneixem experiències a Quatre Camins, no sé si ens deixarem alguna altra. Les propostes de futur que fem a medi ordinari i o tancat són propostes de grups que fem i que desenvoluparem el proper any. Són aquestes. Grup de famílies permanent i formatiu en el moment de l'ingrés a tots els centres, si s'escau intercentres. Amb intercentres ens referim o volem dir que no cal fer un grup a cada centre penitenciari, sinó que es podria fer un grup amb interns de diferents centres. Grup de famílies d'interns amb problemàtiques específiques. Aquí sí que pensem que hauria de ser de cada centre penitenciari per temes de seguiment. I grups de famílies per acompanyar en el procés de preparació i de sortides durant
o durant les sortides. Aquest també seria de cada centre. Les propostes de futur a medi obert, s'ha de dir que de moment no existeixen experiències que coneguem, així que tot serà una innovació. El que proposem és el següent. Intervenció grupal en famílies per abordar aspectes com ara l'acostament al medi comunitari, suport en l'externalització, dificultats de la vida diària, creació de grups de programes específics de famílies de persones que tenen una determinada problemàtica, si s'escau, intercentres, i grups d'interns en règim obert o alliberats condicionals per treballar el retorn al seu medi. I aquí acaba el nostre estudi de moment, continuarà, i us dono pas a la Raquel. Vale. Gràcies, Isabel. El continuarà, és també per engrescar que cada any ho diem, però insistim a participar, com deia l'Alberto, i un altre recollint idees, com deia per exemple el company de Lledoners, no? La importància de que això també és treball social i és treballar, vull dir, anar fent, anar construint, anar reflexionant, escriure, recerca, llavors en aquest treball, en aquest grup, doncs també el continuarà de la Isabel, em sembla que anava per aquí. Vale, com us dèiem, l'enquesta, que és molt més llarga però que no volem passar totes les dades, si de cas ja us arribarà i si no ja l'heu rebut i alguns també l'heu feta. Bàsicament el que vam recollir és que gairebé el 52% dels nostres companys i companyes, bueno, vosaltres, heu fet algun programa d'intervenció grupal amb famílies. Sí? És a dir, que tendim a pensar que no fem intervenció grupal i més de la meitat ja teniu alguna experiència. Val? En quins tipus de programes, bàsicament, com ja apuntava també una mica la Isabel, són els programes com a conductors, parlem, que és bàsicament el que heu fet, és en els programes específics. Nosaltres, pels que no ho sou ben bé de presons, el programa específic són aquelles persones que per tipus delictiu, normalment, o bé per necessitat que tenen, específica, doncs han de realitzar un programa VIGE, per nosaltres és violència de gènere, DEVI, delictes violents, i SAC, per persones que han comès un delicte contra la llibertat sexual. Per situar-vos una mica. És en aquests programes, juntament amb la toxicomanies, Hora Punta, que després sortirà, no us vull desvetllar gaire perquè hi ha una companya que intervé molt, de forma molt intensiva amb aquest programa, que és per delictes contra la seguretat del trànsit, doncs són aquests en els que heu participat més activament, treballadors i treballadores socials. Veieu el gràfic i com a observadors també en algun grup socioeducatiu i d'ajuda mútua. Aquí bueno, anirem lligant al llarg de l'explicació, però sí que és veritat, que veureu endavant, que el ser dos persones conductors dels grups és una de les demandes que més fèieu, l'enquesta, que més s'ha anat recollint, la importància de que hi hagin dues persones, un conductor i també un company que pugui fer la funció d'observador, d'acord? Hem volgut exemplificar doncs, com un semàfor vermell, perquè aquí també ha sortit la manca de temps, la manca d'espai i de formació. Sabem que aquestes són algunes de les variables, no?, que sempre acaben sortint. Sobretot el temps és una constant, però no ha de ser tampoc. Es pot buscar maneres, no?, també apuntava algun dels companys avui a la jornada. El manca de subprogrames desenvolupats justament és aquest en el punt en què ens trobem actualment. També és una de les demandes que hem recollit per part vostra i aquesta serà una de les objectius que tenim, dels reptes per donar resposta. Sabem que necessiteu els continguts, els objectius clars i les activitats també per posar-nos davant d'un grup i fer aquesta tasca.
D'acord? Àmbar, vull dir que aquesta és bastant més fàcil de superar. Tenim aquesta funció de rol d'observador, que volem que hi hagi un segon conductor en els grups, creiem que és necessari, i per tant també s'ha de formar la persona. I poder tenir un grup de suport, un equip de treball com el que tenim ara per ara consolidat i ja, bueno, constituït, per poder adreçar les preguntes, consultes, propostes i demés. Com a aspectes en verd, vull dir, el semàfor té una bona salut, aquí la pressió no afecta, perquè veieu quantes coses positives tenim. Tenim el suport de la comunitat i a los hechos me remito amb les entitats i amb propostes també de fer fins i tot grups, no només intercentres, com apuntava la companya, sinó també amb col·laboració amb serveis socials i amb entitats externes, sí, per acostar el territori també. Molt important. La intervenció grupal també ens permet arribar i abordar més persones. Sí que és veritat que requereix una inversió de temps i un esforç important, però té una traducció en què arriba a més persones moltes vegades amb la mateixa problemàtica, amb els mateixos dubtes, les mateixes necessitats. Com a aspectes també molt positius és que des d'aquí, des del CECFE, aprofitem i donar agraïment també, s'han fet i s'estan fent formació especialitzada en aquesta matèria. Per tant, la formació tampoc ha de ser també un aspecte positiu. Com dèiem, el desenvolupament del PMOC, del programa Marc d'Orientació Curricular, i tot el tema de les possibles eines col·laboratives que tenim, que ara us comentaré, mantenir aquest equip de professionals, la supervisió, etc. Vale, què més heu dit als que heu participat en grups i heu fet l'enquesta? Bueno, dèieu que la participació professional i el feedback que heu tingut de les famílies ha estat totalment positiu. O sigui, la lectura és que realment la gent us ha fet arribar que és molt beneficiós fer intervenció per ells en un grup, no? I tenir el suport del grup, de la resta de persones, sentir que no estan sols i demés. Que teniu també, però, certa inseguretat per la manca d'experiència, és normal. Després veurem algun professional en el vídeo que també ho deia, que era una de les primeres dificultats que s'hi trobava. Ja ho hem apuntat, el tema de dues persones conduint un grup. I hem de tenir clar també que és una eina complementària a la intervenció individual i familiar. D'acord? No deixem de fer la resta de la feina, sinó que ens ajuda i ens complementa, ens donarà molta informació també de com està aquella família i podem després també implicar-la més, també implicar la persona que tenim interna a la presó, etc, etc. I la supervisió, que bueno, també és una constant, no només en la metodologia grupal, sinó en la nostra pràctica diària d'intervenció individual i familiar. Molt bé. Què més hem recollit? I aquí sí, textual, llegiré per part vostra. No? Les persones que no heu pogut participar en grups, si us agradaria o no us agradaria fer-ho. I bueno, la resposta ha estat sobretot afirmativa. La majoria dèieu el tant per cent exacte, no sé si val la pena que us el digui, però el tant per cent era molt elevat. I deia, m'agradaria poder participar en un projecte d'intervenció grupal amb altres membres de l'equip o de serveis socials. Serveis socials, encara se us ve més feina. També deia, algunes persones deien que era una molt bona eina, que era molt útil i per tant que sí, m'agradaria fer-ho. Crec que les treballadores socials podem impartir programes mitjançant la intervenció grupal tant amb interns com amb famílies. Per tant, també apuntem cap a propostes de fer més intervenció conjunta, en algun moment del programa fem intervenció primer amb l'intern, després amb la família i després conjuntament. Sí? Per tant, ara arriben les propostes de futur i amb això ja quasi que vaig acabant. Com hem dit, era la continuïtat, incorporar gent, incorporar companys i companyes en aquest equip de treball, que arribi a tots els centres, incorporar més la part de medi obert, perquè tenim pocs encara, està poc representat, quan creiem que el medi obert també és un moment molt delicat quan les persones tornen al seu entorn comunitari, al seu medi més immediat, és un moment decisiu i per tant volem incorporar més professionals de medi obert.
El tema de les eines digitals, bueno, sabeu que encara tenim a l'e-Catalunya i que la idea volem mantenir-ho, com un entorn que ens hem de familiaritzar, que si cal es fa una formació específica, però que ens ha d'ajudar com a repositori de documentació, com a focus de discussió per créixer, com a col·lectiu, per formar-nos i autoformar-nos. Sí? També ha sortit el tema de que nosaltres mateixos ens formem, no? I fem aquella formació en cascada, que ja hi ha hagut algun projecte aquest any important i que arriba molt, no? del teu company, tenir el company per consultar, perquè no podem saber de tot i per tant val la pena que cadascú tingui la seva especificitat també. I per tant, com a eines digitals, ara us anunciarem també un correu electrònic a continuació, perquè pugueu també, els que tingueu idees i propostes d'intervenció amb grups, que vulgueu començar, els que no heu començat, o els que ja esteu fent intervenció grupal, però si teniu dubtes, també ens podreu adreçar els dubtes amb una bústia corporativa que hem creat. I finalment, com ja s'ha anat recollint, doncs teniu, dèieu molts a l'enquesta, que era molt important tenir una idea que tothom fos unificada, no? O sigui, que tots els professionals, quan feu un grup, tingueu clars els mateixos objectius, perquè no hi hagi tampoc diferència a l'hora de treballar amb interns i amb famílies. Doncs també estem en ello. Aquí teniu la bústia, ja la podeu apuntar perquè ens podeu enviar correus, que intentarem donar resposta i si no adreçar-los allà on calgui. Jo només, bueno, per acabar, volia també fer una crida, doncs, que crec que també l'Alba ho ha apuntat, a la creativitat, no? com a col·lectiu que som, crec que fem molta feina i això ja sempre, bueno, i ara al final la cloenda, potser els caps també ho diuen, però ja ho sabem que fem molta feina, el que passa és que moltes vegades, i la fem molt bé, però val la pena que ens ho creiem també, i val la pena que ens hi llancem i ens posem aquí a escriure, a reflexionar, que tot això també és feina i sobretot que reverteix també en els interns, amb les famílies, amb la pròpia institució, és a dir, que no és que deixes de fer en unes altres coses, simplement doncs que, bueno, aquí hem tingut aquests dies també molt de debat, amb l'equip de treball doncs, arribem a aquestes reflexions. Sí? Bueno, em sembla que això és tot, us posem un vídeo i aquí acabem. Gràcies. Rafa, molt bon dia i gràcies per estar amb nosaltres. Bon dia, gràcies a vosaltres. Quan vas començar a fer grups? Bé, és una tècnica que sempre he tingut interès en dur a terme. Fa 10 anys vaig tenir una primera experiència i l'any passat va ser la darrera. No són experiències massa llargues del temps, per un motiu o un altre doncs, van ser curtes. Però trobo que és una tècnica molt interessant i que hem de tirar cap endavant practicant i posant-nos en aquesta capacitat que tenim. Per què vau pensar que la metodologia grupal era la millor? Bueno, durant aquest any i mig vaig conèixer els interns, les famílies, que havien comès delictes violents, i vam detectar una sèrie de necessitats a les famílies, no? I també als interns i a la relació familiar. Llavors, nosaltres sempre a nivell de treball social atenem de forma individual, però bueno, les intervencions grupals també són una eina important dins del treball social i vaig pensar que podríem abordar totes les necessitats que vam detectar d'una manera pues, grupal. Això vaig traspassar-ho a l'equip de tractament i va estar-hi d'acord i va participar. Què creus que aporta als usuaris la participació en aquesta metodologia? Què aporta? Les necessitats que vam detectar en les famílies, per exemple, pues, un espai per expressar-se, resoldre dubtes, perquè tenen molts dubtes del sistema penitenciari, tenen molts dubtes en relació al delicte, en relació a què són els programes, quins objectius tenen, no? Pues, cobrir aquestes necessitats i també molt el tema dels sentiments que tenen les famílies, no? Sentiments de culpa, sentint pors,
molts sentiments que, clar, que hem de, bueno, hem de trencar-los i acompanyar les famílies perquè tirin cap endavant, no? Amb un objectiu comú que és treballar conjuntament, no? Què creus que aporta als professionals? Aporta eines per treballar, bàsicament. El que et deia, no? Quan apareix un conflicte, doncs has de saber com gestionar-lo, no? Vull dir, no et pots quedar sense donar una resposta, no? Mínimament, del que està passant en aquell moment, no? I, bueno, centrar-te molt en el que està passant, no? I en com aquella persona, doncs, bueno, transmet, no? El que t'està dient, no? Amb el que et diu o amb el que no et diu, no? Vull dir, saber ben bé què és el que passa i poder buscar, doncs, bueno, no? Això, unes vies de solució o de principis de solució. En una sessió grupal teva, què creus que no pot faltar? Una preparació. La sessió ha d'estar preparada, ha de tenir una motivació i uns objectius superclars. Perquè, clar, dins de la dinàmica del grup, clar, es poden anar i tu tens, no? Has d'acabar la sessió amb aquests continguts doncs, treballats. Què no pot faltar? Una avaluació posterior. Després de cada sessió has de fer una avaluació perquè la pròxima puguis, bueno, doncs rectificar o millorar o canviar coses. I també una avaluació personal de cada família, perquè la finalitat és extreure informació per després treballar individualment amb cada persona. I bueno, jo penso que no és en el meu cas, però que hi hagin dos conductors també és molt important, no? Perquè moltes vegades, bueno, amb la tensió, no, d'estar ficada a la conversa, et perds moltes coses, molta informació, o diuen algunes famílies, però no... Potser un company et pot ajudar. I, bueno, i no pot faltar l'ubicació, no? Jo soc partidària de que aquestes sessions es facin fora del centre penitenciari, que estiguin allunyats d'aquest context, bueno, per distanciar, no? Perquè les famílies es puguin sentir més còmodes en un altre context. Penso que són les coses claus que han de tenir les sessions. Què ha canviat en la teva manera de fer, de conduir grups al llarg del temps? Sobretot confiança en que això es pot fer. Comprovar que les persones que estan en el grup que deia abans, és un efecte multiplicador de tot el que fem. I sempre penso que sense entendre bastant les estadístiques que s'han fet, però sortien d'allà amb l'interès i amb la consigna feta seva de mantenir un contacte amb el treball social corresponent i l'estima i intervenció individual una mica afavorida per aquesta situació en part que es veu. Cap on hauríem d'anar? De fet, crec que seria bo que es pogués la família. Sí? Sí que sé que no sé si s'ha fet ja o no, però també era un punt que s'estava parlant de poder-ho fer. I després, un cop s'hagi ajuntat, l'ideal seria ajuntar la família a l'intern amb una entitat externa. De fet, bueno, jo faig de programadora punta i sí que havíem parlat amb Trace d'aquesta primera experiència. També ho he parlat amb la meva cap i, bueno, en principi estaria com per poder-se iniciar, no? El fet de... Com definiries, en una sola paraula, la teva experiència com a conductora de grup? Jo crec que és imprescindible fer grups sempre que estigui, bé, que tinguis un objectiu, no? Vull dir, que tingui sentit crear un grup. És imprescindible. Que és una oportunitat per les persones que conformen el grup, una oportunitat de saber que n'hi ha persones que estan passant per la mateixa situació que
tu mateix, no sentir-se sol. I per professional, doncs, posar en pràctica aquesta tècnica de la qual nosaltres som experts o de vosaltres. Pues jo ho definiria com aprenentatge compartit, un aprenentatge compartit entre els interns. És compartir aprenentatge amb l'administració i la comunitat. Molt bé, moltes gràcies per la teva col·laboració, Alba. Moltes gràcies.